Ei, què passa? Ja sé que ens heu trobat a faltar, però ja sabeu, cada 15 dies secció nova de cinema aquí, a Metadata. Avui us vinc a fer un favor. Sí, com has sentit, un favor. T'asseguro que quan acabis aquest vídeo diràs "Hòstia, Pol, gràcies". I aquest favor té un nom. Mrs. Davis. Comencem pel principi. A les plataformes hi arriba contingut pràcticament a diari. Pel·lícules, sèries, documentals... Però no tot el contingut rep el mateix tracte pel que fa a la promoció de part de les plataformes. Per mil i un motius que si voleu en parlem un altre dia perquè dona per vídeo sencer. Però la qüestió és que és així. I és per això que molt probablement no haureu sentit a parlar de Mrs. Davis. I per això em teniu a mi aquí. Mrs. Davis és una joieta de sèrie que ha arribat fa res i menys a HBO Max. I la premissa t'asseguro que no s'assembla a res del que hagis pogut veure fins a dia d'avui. Una intel·ligència artificial en forma de Siri que té a la humanitat pràcticament sota el seu control, una monja en la recerca del Sant Grial que suposa i s'enfronta a aquesta intel·ligència artificial, juntament amb un grup, una resistència organitzada que també van en contra d'aquesta intel·ligència artificial. Què? Boig, no? A tot això, suma-li l'etiqueta de comèdia negra, acció, un ritme trepidant, molts bons personatges i unes morts que les podria firmar el mateix déu del cinema Quentin Tarantino. I ja ho tindríem. Bueno, també és bastant important comentar que darrere d'aquesta sèrie hi ha Damon Lindelof, creador de Lost o The Leftovers, juntament amb Tara Hernández, guionista de sèries com The Big Bang Theory o The Young Sheldon. Perquè et facis una idea del mix boig que hi ha aquí. I per darrere les càmeres també hi tenen a gent relacionada amb diversos capítols i temporades de Black Mirror. En definitiva, una sèrie de ciència-ficció amb grans dosis de comèdia negra i acció que ens parla sobre la religió i la fe, sobre les intel·ligències artificials i ho fa amb un ritme frenètic. Per entrar una mica més en matèria i sense fer spoilers, de seguida ens n'adonem que la manera en què aquesta intel·ligència artificial ha anat calant en la societat és bastant similar a de la manera que ho ha fet sempre la religió. Per tant, entre d'altres coses i motius que la sèrie ja ens anirà explicant en el seu moment, tenim a aquesta protagonista, aquesta monja que suposa que hi hagi una cosa o una màquina que estigui fent la funció de Déu, donant a la gent tot allò que necessita, ja que sap exactament què és el que necessita cadascuna de les persones, perquè és una intel·ligència artificial que té emmagatzemada tota la història de la humanitat, fil per randa, i a més té pràcticament tota aquesta humanitat havent acceptat aquest rol. He dit que no entraria en spoilers, però us podeu imaginar que aquesta intel·ligència artificial això no ho fa a canvi d'absolutament res. I evidentment anirem descobrint coses una miqueta més fosques a mesura que vagi avançant la trama. Mr. Davis també transmet a moments aquesta sensació que teníem amb les primeres temporades de Black Mirror, no? Perquè ens mostra situacions que, sí, podríem viure-ho com a amenaces futures, però sabem que en el món real on vivim, aquest futur que ens mostra la sèrie no està gaire lluny. I això ens inquieta, però alhora desperta el nostre interès. El nombre de capes de lectura és gran i aquestes arriben a un ritme desenfrenat que la fa una sèrie no apta per la gent que es distreu amb facilitat amb el mòbil. Si pestanyeges, xau. Per acabar-vos de convèncer, us deixo un trosset de tràiler. Let's party. Hello? Hi, I'm looking for the Grail. The Holy One. Mateix, en data de publicació d'aquest vídeo hi ha disponibles 5 episodis, recordem a HBO Max, d'un total de 8, que conformaran aquesta primera temporada i no sabem si última. Espero de tot cor que no. Així que encara estàs a temps a pujar-te al carro i ser d'aquelles persones que puguin dir "Jo ja la vaig veure quan ningú la coneixia, te'n recordes que te la vaig recomanar quan només hi havia 5 capítols?" I quedaràs com un mega pro. I si ja l'has vista, sisplau, deixa'ns a comentaris què t'ha semblat. T'hagi agradat, no t'hagi agradat, i en allà en debatim. Jo no és per flipar-me, però haver-vos recomanat aquesta sèrie és informació de servei. És que, de debò, ja em donareu les gràcies. Ja me les donareu. Si has arribat fins aquí, crec que t'ha entretingut i agradat el suficient aquest vídeo com perquè et deixis un bon like, i si vols estar sempre atent o atent a tots els vídeos d'aquest tipus que pugem, subscriu-te al canal. Abans veiem la... Qui? La gent? Us vol dir una cosa.